Perquè s'ha acabat i convoquem a la manifestació a les 5:30 de la tarda a la zona entre el casino i el Portalet. A veure si l'omplim tota i partim d'aquí. En principi sembla que ara no hi ha cap detingut ni detinguda. Sí que hi ha un nen de 13 anys a l'hospital amb alguna cosa al cap, no sabem si és una obertura de cap o punts o el que sigui, com a conseqüència dels cops de porra dels Mossos. I us recomanem que qui vagi cap a casa que vagi en grups, que tingueu els telèfons a mà i que si algú us identifica no passa res perquè és el que fan, però que si hi ha més detinguts o el que sigui que facin saber i d'allò. En principi segurament no hi haurà cap detingut perquè no us interessa fer res que hi hagi cap detingut. Per tant... La corresponsal del TV3, la nota de premsa que l'ha enviat, ens diu que han sigut deixats anar tots. Però no ho sabem perquè sabem que han sigut detinguts, però no que no. ¿Van a entrar en el ayuntamiento, no?